Benvinguts. El president Sánchez m'ha dit que els digui que li sap molt greu no poder-los rebre, però que té una reunió molt important. O si és el seu despatx jugant a golf? M'ha dit que els digui, no que sigui veritat. Però per demostrar que li interessa molt aquesta investigació, ha enviat el seu millor ministre. Soc jo, hòstia! Des del govern d'Espanya volem deixar clar que mai no hem espiat ningú. Perfecte. Hem preparat un dossier amb tota la informació confidencial que necessitem. Tranquil·la. Tinc la meva còpia. Me'l vaig llegir ahir mentre l'escrivien. I han de saber que tot això és mentida. I se n'adonaran quan vegin el nostre Centre Nacional d'Intel·ligència. Per aquí. Vostès creuen que amb aquesta tecnologia podem espiar algú, eh? Eufrasio, explica'ls com has punxat els telèfons d'aquells lladres de bancs. Con el yogurt. Ai, mirin, mirin quina misèria. Escolti, el pressupost anual dels NIs de 337 milions d'euros. Ja, no sap el preu que estan els iogurts. Tenim proves de la nostra innocència. Creguin-me. Eufrasio, la cinta. Pere, sóc en Roger Torrent. T'has assabentat que el govern espanyol ens ha espiat els mòbils? No pot ser. Ho veuen? Si fins i tot ells ho diuen, no pot ser! Molt bé, Eufrasio. Pobret. És el nostre millor espia. De fet, és l'únic que tenim. Abans n'hi havia un altre, però el vam perdre. Va morir? No! Divendres va seguir un regidor fins a un prostíbul. I encara no ha tornat. I era llest. Va estar a un trimestre d'acabar segon de bum. Senyor Iceta, vol pagar ja amb aquesta farsa? Si pretén fer-nos creure que no van espiar els polítics catalans... Com s'atreveix? L'única mentida que hi ha aquí és la dels independentistes, dient que Espanya no és una democràcia plena. Ho sento, però no penso aguantar més insults. Mira aquest llibre, eh? Todo lo que quería saber sobre la inteligencia española y nunca se atrevió a preguntar. Uy, no tenía ni idea que eso estaba ahí. Pedro, Pedro, s'ho han empassat tot. Si haguessis vist quina cara d'idiotes que tenen. Sóc un comissari europeu i porto una baguette ficada pel cul. I l'eslovaca? Menuda cara de loro. I quina litosi, si semblava que s'hagués menjat una muntanya de merda. I aquell conjunt que em porta, si hi haguessin pensés combinant millor la roba que era. Pardillos. ¿Sabes lo mejor? No, no, ¿qué? ¡Les he rayado el coche! ¿Te imaginas que supieran que he sido yo? No, que va. Aquests ni s'enteren. Dime, Eufrasio. Pero lo importante, Miquel, lo importante es que sepan que aquí no se espía a nadie, ¿eh? Que Eslovaquia es un gran país y que hay loros muy guapos, ¿eh? Y si sabéis en qué nos estamos gastando, todo el fondo, Next Generation, en jamón de guijuelo.